Han trobat el cadàver d'un home calcinat dins d'aquesta canonada de vora la via de Cintura de Palma. És tan necessària la intervenció dels bombers per sufocar-ne les flames i rescatar el cos de dins el tub de formigó que fa de més un metre de diàmetre. Bon dia. La policia ha obert una investigació per aclarir les causes de la mort. Tot d'una, hi anirem en directe. I el jutge José Castro ha volgut aclarir avui públicament per què demana al Consell General del Poder Judicial que el nomeni magistrat emèrit i li permeti seguir instruint el cas Palma-Arena. Nega rotundament que es consideri imprescindible i diu que els motius són dos. Ho ha dit alt i clar. Para no romper el hilo conductor de la instrucción y otra porque no quisiera dejarle como recuerdo, como herencia a mis compañeros que ya están sobrecargados de trabajo esta causa. No porque no la pudieran llevar tan bien o mejor que yo. I avui de matí han estat excarcerats els exconsellers de Turisme, Miquel Nadal i Francesc Bodils, per declarar davant el jutge que instrueix el cas Mincer. Tots dos han arribat junts i emmanillats des de la presó de Palma, on compleixen pena per altres casos de corrupció. El Parlament debat avui l'esmena del Grup Popular a la Llei de Transparència i Bon Govern. L'oposició diu que és una passa enrere. El PP ho nega i assegura que durant els darrers 4 anys la comunitat s'ha situat entre les 6 autonomies més transparents. Les Balears lideren l'augment de la compravenda de cases a Espanya durant l'any 2014 amb un increment del 18,5%. En total es feren més de 9.200 operacions a les illes. En Miquel fa una setmana que no té ni llum ni aigua. Viu de lloguer en aquest apartament de l'edifici Peresol de Santa Ponça, que ve en ple de garrafes d'aigua i d'espelmes. Com ell, la resta de veïnats han vist com els retiraven el subministrament perquè la comunitat no paga. No poden posar comptadors individuals perquè no tenen cèdula d'habitabilitat. Els que ho poden fer se n'han anat, però a d'altres no els queda més remei que aguantar. Ahora mismo tengo a mi hijo de 2 años y medio con una bronquitis que ha tenido y que no remonta, o sea, y lo tengo en un piso viviendo, gracias a Dios, o sea, conseguí una habitación para ellos dos pagando 200 euros. Y yo me quedo aquí por miedo de que me puedan meter una pata en la casa y me lleven las cosas. Y así estamos. Ja han trobat mort el nen de 3 anys que havia desaparegut a Màlaga. El cadàver de l'infant ha estat trobat surant a una bassa de més 15 quilòmetres de la capital. Han detingut la parella de la mare del menor, que va donar distintes versions del que havia passat. Primer va dir que l'havia perdut, l'infant, dins un centre comercial, i després va assegurar que s'havia perdut a una platja. I al Manco, 29 immigrants han mort de fred quan intentaven arribar a la costa d'Itàlia. Havien estat rescatats per patrullers de la Guàrdia Costanera que els conduïen a Lampedusa, però no varen poder suportar les condicions extremes, amb ones de fins a 8 metres i temperatures per davall de 0. I els esports, bon dia. Miquel Soler tornarà a dirigir el Mallorca d'aquí a 2 hores. Es tornarà de l'equip de sa feina. Falta només de la confirmació oficial del català Gaffa Reu de Valeri Carpin, que ha dit adéu avui de matí a l'estadi a Somoix després de ser destituït pels mals resultats de l'equip. El tècnic rus renuncia en el 80% del contracte de la temporada que ve i parteix assegurant que podria capgirar la situació i enviant un missatge al president Puigclàs. En tot d'una sentirem Carpin i també el director esportiu Miquel Àngel Nadal, qui ha explicat la decisió de tornar a apostar pel nano Soler. A més, repassarem les imatges que ens va deixar la jornada maratoniana d'ahir a la ciutat esportiva de Sant Vigiloni.